jo soc la Noa Freixa, de primer d'Audiovisuals, i estem fent un remake de la pel·li de Persona, d'Ingmar Bergman, i la veritat és que estic molt contenta perquè em fa molt feliç fer-li un homenatge a aquest cineasta i t'estarà tot superbé de moment. Fer de folquista és força tens perquè en el moment en què comencem a gravar és com un moment supercrucial i sempre em poso com molt tensa. És una feina que en si és molt simple, però és molt important a l'hora de gravar l'escena i m'agrada molt. Soc ajudant de direcció en el rodatge. El que m'encarrego és portar tot el control de gent, de la feina i de l'horari, sobretot, de rodatge.